Valls. Capital de l'Alt Camp. Camp de Tarragona. A Valls sempre mirem amunt. El campanar més alt de Catalunya. Calçots. Castells. Ciutat Bressol. Quilòmetre zero. Dues colles. Des de sempre. Rivalitat. Orgull. Valls. Castells. Des de 1801. Un any. 1981. Una diada. Sant Úrsula. Una plaça. La del Blat. Comença la segona època d'or del món casteller. Aquí, la colla vella. Aquí, la colla jove. La plaça plena de gom a gom. I deien que si aixecaves els peus no et queies de la gentallat que hi havia. La plaça! Una pinya! A l'Ajuntament les colles sortegen l'ordre. Un 4 de nou en forno. Us imagineu que es carrega? Veu començar les joves. Ja lliga pinya! 1, 2, 3, 4 i 5. Un 5 de 8. S'agafa el segon. S'alineen els castellers damunt de la pinya. Pugen. Sonen gralles. Intent! El castell puja tremolant. La renga balla molt. Quins col·locats? Tosos també. El primer aixecador col·locat. El segon també. Primera aleta. Segona. Carrega! El tremolí és constant. La regla pateix molt. Pis a pis es va desmuntar. La canalla ja és fora. Quins també? El descarregat! Tota la plaça, inclosa la colla vella, aplaudeix aquesta fita. I ara, la colla vella lliga amb pinya. Pugen els 4 segons. La plaça mudeix. Primer intent del segle XX. Un castell de nou! Sona l'arglalla. Pugen 600. Feia quasi 100 anys que no pujaven 600. No es mou! I si es carrega? Sembla que sí! Es carregarà! Pots dir? Es col·loca l'acotxador damunt dels ossos. Arriba l'enxaneta! Un peu, l'altre... Carrega! Déu meu, senyores i senyors! Un 4 de nou! La canalla ja baixa! Enxaneta al forro! Aixecador fora! Baixen d'ossos! Senyores i senyors! 600 fora! El descarregat! Això és història! El descarregat!
aquí va començar la segona època d'or castellera. Aquest va ser el començament del que vivim avui en dia. Valls som castells. Valls, 1981. Una plaça. La del Blanc. Dues colles. La vella. Les joves. Bressol. Quilòmetre zero. Valls,